Des de l'Arxiu Municipal de Martorell us volem mostrar part del fons particular Josep Sanaura Tomàs i Josep Sobrepere Parellada, cedit pel senyor Jordi Sanaura Roig. Es tracta d'un conjunt de 21 números originals, tots ells manuscrits, de la revista quinzenal Cultura, que van editar entre l'octubre de 1936 i inicis de desembre de l'any següent des de l'agrupació Amor a la Cultura de Cambrós, que es troben en molt bon estat. Tot i que en breu seran accessibles des de la plataforma Premsa Digital, ara en podeu fer un tast. En el primer número, editat el 15 d'octubre, el seu director i redactors manifesten la voluntat de portar la cultura a l'antiga colònia fabril de Cambrós. En tots els números es recullen articles i escrits diferents sobre la cultura, així com reflexions sobre l'educació, l'art durant la guerra i informacions locals que esdevenen una secció fixa en la qual es recullen esdeveniments d'interès. La publicació també conté un apartat titulat Notes per a recordar, que són cròniques del que passa al voltant de la guerra. Una secció que, a mesura que avança en el temps, és cada vegada més extensa. La idea dels seus creadors era apropar i difondre la seva agrupació cultural, pel que tots els seus textos eleven la cultura com a peça imprescindible de la humanitat i destaquen la importància de que es cultivi la cultura en temps difícils. Una situació molt reconeixible actualment quan la cultura, en el seu sentit més ampli, necessita de tots per seguir existint.